Així sona la música d'aquests joves amb el seu grup Yo-Yo Banana. Destil·len il·lusió per tocar i cantar, interpretar el seu art. Però no és fàcil, cap d'ells viu de la música. De fet, avui no han pogut reunir ni els 5 membres del grup i ho han fet a Palma, quan tots són de poble. És sacrificat perquè has de dedicar moltes hores a preparar els temes, a mirar tot bé, a quedar, a fer reunions, perquè no ho pareix, però reunir-nos a decidir les coses també m'ho lleva molt de temps. Vivim d'això, cadascú té les nostres feines, menys en Josep que estudia i se dedica més a la música per guanyar qualque euro, però cadascú té la seva feina. Pues quedam a Palma, que ho tenim tots més o menys igual d'en fora, no de prop. Vivimos en la cueva. Ja han tret un disc i han fet un videoclip, però s'han hagut de cercar la vida per fer-ho. El disc, a través de diversos concerts que vàrem anar fent des de l'inici del grup, s'ha destinat pràcticament tot el dobbers de tots els concerts, a gravar el disc, les copies, distribució, tot m'ho hem encarregat nosaltres. Això jo crec que la merda. Et sap bé que t'ho ha de donar tot per poder el dia demà, el per aventura, rebre qualque recompensa d'ella. Ara sí, és dura, la música és dura. Poder viure del seu art és complicat per ells. Les converses amb veterans dels escenaris com els Jabal o Jazz els dona pistes de que fa uns anys la cosa era diferent. Ells el que tenien supos que era il·lusió i ganes d'ajuntar-se i passar-s'ho bé. Ara, en el temps que vivim, és com a més difícil això de passar-s'ho bé, no? Com que té moltes responsabilitats, si tens una feina, pues alerta que no has dedicat molt de temps a l'altre. Has de tenir com el camp més centrat, antes era molt més, hi havia molta demanda d'això, els hotels començaven a obrir a tope, volien música en directe, la gent ballava i estaven pues, més de festa i tenien més feina d'això, ara és més difícil, més complicat. Un bar a un bar i dius per tocar, i dius que fas temes propis com que és una lacra, o sigui, un grup de versions, que en tingui aquell bucle de les mateixes cançons que sentim tot l'estiu, perquè la gent s'entretengui. Jo crec que bàsicament és pan i circo. Aquí els DJs, que se mouen amb molta més facilitat, no duen indumentaris, fan un tot sol, claro, dificulten un poc. No demanen ajudes. Que s'ajuda per que la necessiten nosaltres, perquè que s'ajuda la necessita la gent que pot conviure sense cultura. O sigui, jo crec que s'hauria de fer feina des d'aquí, des de la base, amb educar la gent en consumir cultura. La música en els fons, per dir-ho així, t'acompanyen en moments bons, dolents. Pots comulgar amb la gent, tens la gent a prop, sents l'escalor de la gent. Jo crec que sense escenaris, per part meva no hauria música, però jo em fan falta. És el que més m'estimula, adrenalina pura, això és l'escenari. Et soni amb aquest grup, viure d'això, no per tot bé i per ser milionaris, i, no, simplement per poder dedicar-nos 100% a el que ens agrada. En la il·lusió per bandera, lluiten per un somni.